per vot popular. Aquí supos que lògicament no hi haurà burocràcia o no hi haurà, diguéssim, aquesta elit funcionarial que tindrà més poder que els propis representants. Això és un punt a favor, és un punt, diguéssim, a tenir en compte, però de tota manera també posar-ho, ser-ne conscient, diguéssim, d'això, de que qui ha de manar en un Parlament i en una assemblea són els electes, i que els tècnics que pugui haver-hi, si n'hi ha, en un moment determinat són més executors d'allò que s'ha fet pels electes. Jo crec que el Parlament de Catalunya deu ser l'únic Parlament que té aquest nom, en què allò que diuen els electes no serveix per res i allò que realment es porta a la pràctica és allò que decideixen els buròcrates que hi ha. I una mica jo crec que això tampoc no hi ha risc, però sí que és, jo crec que l'espanyolització en el mal sentit, que és una mica fer una Espanya en petit, el voler replicar, diguéssim, tot l'entramat espanyol, que és un dels dèficits que té l'autonomia catalana, que al final la realitat és que el Parlament de Catalunya fa moltes lleis i les úniques lleis que se sostenen i que passen el filtre del Tribunal Constitucional són aquelles que són iguals que els espanyols i que per tant no aporten res, i com que no aporten res no les impugna ningú i es crea, diguéssim, la ficció de que tenim lleis pròpies, quan en realitat les lleis pròpies que tenim, que sí que és així, que es publiquen al butlletí i que s'apliquen, si s'apliquen i estan vigents és perquè no amenacen l'estatu quo espanyol. I aleshores jo crec que aquí el Consell de la República no només ha d'amenaçar l'estatu quo espanyol, sinó que ha d'amenaçar l'estatu quo autonòmic. Amb això m'agradaria afegir que tenim l'avantatge aquest, perquè no és el cas, no tenim la proporció d'electes amb tècnics i s'infima, vull dir que hi ha molts més electes que els pobres tècnics que els tenim allà, que n'hi ha poquets i que Déu-n'hi-do la feina que fan. Però crec que t'agafo la paraula de dir també és un repte, perquè hem de ser molt capaços de veure d'allò que diem, complir-ho, i que per tant tampoc no fer brindis al sol i ser molt conscients de la capacitat d'incisió. I aquí potser ara sí que faig una mica de propaganda d'allò de sisplau gent, feu-vos del Consell, feu-vos dels vostres consells locals, també participeu-hi, perquè així com més participació, més legitimitat, i és superimportant. I afegir també deixar de fer simbolisme, jo crec que ja ho ha demostrat, hi ha ajuntaments que troben el teu ID català i ja pots crear algun tràmit, més o menys, o que ja pots anar a certs espais i tu pots utilitzar el teu ID català i tens alguns avantatges. Això no és estès, però això sí que es vol treballar. També hi havia tota aquella campanya de desconnexió de temes econòmics, on pagues la llum, on pagues el gas, on pagues... que també incideix. Per tant, aquí hi ha tota una sèrie de fets que treballa el Consell i de valors que sí que està aplicant i que ho està demostrant. Que potser encara estem una mica a les beceroles, calma, ja hem fet una cosa molt gran, que és establir també tot aquest organisme i per tant jo crec que hi ha molta expectativa i si no, hi ha una cosa importantíssima, per exemple l'Estatut mateix d'autonomia que ho diu, que es regeix perquè el qui té el govern és el poble català, i això és el que tu deies, si no fem el que diem és que realment aquí hem perdut aquesta connexió i al final el qui empeny, o sigui el que ens empeny a tots és el poble català, directament. Ara faré una especulació, però òbviament estem parlant dels pròxims mesos i poden passar moltes coses els pròxims mesos i per tant he de fer un parell d'especulacions per situar el debat. Una primera especulació és que el candidat a president del Consell torni a ser l'actual candidat, el president Puigdemont,
Que jo sàpiga i no n'ha parlat d'això encara, per tant no sabem si es vol presentar i no sabem si en cas de presentar-se tindria els vots per ser elegit. Però imaginem que això pugui passar perquè ho vull vincular a un altre tema del qual Josep Costa, com a membre de l'equip jurídic del president, també en sap bastant i m'agradaria que això obrís un debat d'un possible momentum també aquest any, que és el famós tema del retorn del president Puigdemont havent derrotat les instàncies jurídiques espanyoles. M'agradaria, si pot ser, si tu primer, Josep, pots explicar el que pugues explicar, perquè suposo i entenc que deuen haver coses que no és convenient explicar, i després, Ona, si tu també creus que això pot marcar molt o no pot marcar l'assemblea, o si és millor esperar a que passin els fets i ja veurem si es presenta, si no es presenta, i ara no és el moment de parlar-ne d'això. Però pot ser si volgueres tu primer. Sí. Bé, al final crec que és bo recordar i s'ha reconduït amb una assemblea d'elecció popular i amb un mandat de cara al futur i amb una estratègia de cara al futur, però es pot recordar que la idea de crear el Consell per la República neix o es posa damunt la taula o, diguéssim, madura de forma precipitada i acaba fent-se realitat per una circumstància que és que el govern del president Puigdemont tenia la majoria parlamentària per ser restituït després d'haver-se aplicat el 155 i l'Estat i la covardia van impedir que fos restituït. Per tant, d'alguna manera, el Consell per la República havia de ser aquest govern legítim que tenia el vot de la gent, que tenia la majoria del Parlament, però no tenia el suport de l'autonomia. És a dir, no podia assumir el govern de l'autonomia, però seguia tenint el govern del país. I per tant, el Consell per la República d'alguna manera ha de ser el govern del país sense poder ser el govern de l'autonomia, perquè l'autonomia està intervinguda i controlada per l'Estat. Aquest és el context, no? I per tant, el president té encara avui aquesta legitimitat de ser el president destituït que, diguéssim, tenia tota la legitimitat electoral i parlamentària per ser restituït i la maquinària, diguéssim, de l'Estat i la maquinària autonòmica van impedir que es fes aquesta restitució. Per tant, el conflicte real no és un conflicte sobre la llibertat personal del president, no? És un conflicte sobre la seva legitimitat política per ser el president del país, per governar el país. Llavors, aquí tenim tot un repte. És a dir, el retorn del president és el seu retorn personal o és el seu retorn com a institució. I això, si em permeteu, està una mica verd encara. I això no és una cosa d'advocats. Els advocats no resoldran la qüestió de si el president torna com a president o torna com a eurodiputat o torna com a persona lliure que és a Europa, però que no té un rol no té el rol amb el que va sortir del país cap a l'exili. La batalla jurídica, també per entrar una mica en el que es pot dir, jo també vull ser molt clar. És a dir, el que nosaltres tenim la plena confiança en guanyar, perquè és tot el que hi ha damunt la taula, és la batalla de les euroordres. És a dir, tant la immunitat parlamentària com les qüestions prejudicials que ha presentat el Tribunal Suprem, com els procediments d'extradició que hi ha a Bèlgica, que ja s'ha acabat amb en Lluís Puig, o que inclús també en el cas amb l'Autònic també ha estat un èxit, són batalles sobre la llibertat d'Europa. És a dir, totes les batalles que tenim en els tribunals europeus són batalles europees. No són batalles espanyoles
ni són directament batalles catalanes, que ho són políticament i en tant que ciutadans europeus, però per raons, diguéssim, que crec que s'han explicat moltes vegades, els tribunals europeus no jutgen directament a l'estat espanyol, no jutgen directament allò que ha fet o allò que està fent el Tribunal Suprem o el Tribunal Constitucional o l'Audiència Nacional en el seu moment, sinó que el que jutgen són les ordres d'extradició, són la situació personal dels exiliats i són els recursos que es plantegen en cada moment. Per tant, des d'un punt de vista estrictament jurídic, no hi ha un efecte directe. És a dir, les sentències del Tribunal de Luxemburg, per entendre'ns, poden anul·lar els actes del Parlament Europeu. Els actes del suplicatori, de l'aixecament de la immunitat, o bé al seu moment el fet de no deixar-los prendre possessió d'eurodiputats, però les sentències aquestes no anul·laran la causa del Tribunal Suprem directament. És a dir, no tenen un efecte d'anul·lar el Tribunal Suprem, tenen un efecte d'una tremenda deslegitimació del Tribunal Suprem. És a dir, de deixar-lo en absoluta evidència davant el conjunt d'Europa i sí que tenen un efecte en la llibertat dels exiliats. No tenen per ells mateixos un efecte directe d'eliminar el poder del Tribunal Suprem en territori espanyol. El que tenen és el poder directe d'eliminar el poder del Tribunal Suprem fora de les fronteres espanyoles. Això pràcticament ja està absolutament consolidat, és a dir, el poder de la justícia espanyola s'acaba als Pirineus i més enllà ja no pinten res. Però la gran batalla que és enderrocar el poder del Tribunal Suprem dins de l'estat espanyol no és un automatisme que resulta de les sentències del Tribunal de Luxemburg i de les sentències que tindrem sobre el tema de la immunitat, sobre el tema de les prejudicials, etc. En el seu cas, l'efecte, diguéssim, d'anul·lar les sentències del Suprem i les decisions d'altre tipus són decisions que poden venir del Tribunal d'Estrasburg a més llarg termini, no immediatament. Per tant, diguéssim, el que no hi haurà, i no sé si algú s'ha fet aquesta idea, però en tot cas m'aclarir-ho, és que no hi haurà una decisió del Tribunal de Luxemburg o del Tribunal General de la Unió Europea que digui vostè, govern espanyol, o vostè, Tribunal Suprem, li ordeno que deixi retornar els exiliats a l'estat espanyol. Una decisió d'aquest tipus no existirà. Per tant, diguéssim, tornem a estar en l'àmbit del conflicte polític. És això que jo en un article recentment vaig voler fer la reflexió de dir el momentum no sorgeix del no-res. No és que el dia que hi hagi una sentència algú digui ja tenim la fórmula perquè retornin els exiliats i ara podem, diguéssim, tornar a sortir als carrers i decidir què volem fer amb els exiliats, perquè això és una cosa que també Vicent l'altre dia en una editorial, això es parla molt del retorn, però no es parla per fer què, no? Perquè si tenim un president i un govern que se'n van anar amb tota la legitimitat política i parlamentària d'haver renovat la confiança d'una majoria electoral i ara resulta que hi ha hagut unes eleccions, que hi ha hagut uns pactes de govern, que hi ha hagut totes les altres reformulacions autonòmiques de la cosa. Si el president legítim torna i resulta que tenim un altre president que reclama la mateixa legitimitat, aleshores tenim un problema.